Un verb essencial és el verb analitzar. Analitzar vol dir investigar, observar, atalayar, escodrinyar, explorar. El segon verb essencial és argumentar. Podem utilitzar verbs com exposar, adduir, al·legar, arguir, esgrimir, presentar. Tercer verb essencial és departir. I podem dir desigualar, diferenciar, discriminar, dissimilar i separar. Un altre verb essencial és distingir i podem utilitzar diferenciar, diferir, comparar, contrastar, contraposar i particularitzar. Així tenim el verb descriure, que se pot dir caracteritzar, evocar, exposar, definir, especificar i il·lustrar. Determinar és un altre verb essencial. També podem emprar verbs com concretar, definir, matisar, precisar, puntualitzar. L'últim verb essencial d'avui és establir i podem dir compondre, concebre, congriar, crear, forjar, formar.